hem anat fins a Aiguafreda per fer balanç de l'any 2014 en aquest recorregut temporal i territorial que ens porta pels diferents municipis que formen el Consorci de Vallès Oriental Televisió. El seu alcalde, Joan Vila, ja ens espera. Bon dia. Hola, Clara, què tal? Molt bé. Anem a caminar una mica i parlem de com ha anat l'any 2014. Perfecte. Si parlem d'aquest any 2014, quin balanç faríem? Bueno, jo el dividiria en dos parts, aquest balanç. Evidentment, l'any 2014 ha sigut un any de moltes dificultats per les famílies d'Aiguafreda. Algunes d'elles doncs, han passat veritables problemes. Això, per una banda, des de l'Ajuntament s'ha fet el que s'ha pogut amb plans d'ocupació, amb ajuts per poder ajudar a resoldre aquesta situació tan difícil. Però després, a nivell de les actuacions de l'Ajuntament, ha estat un any positiu. És a dir, ha estat un any bo perquè estem fent unes obres doncs, molt importants. Una d'elles és, per exemple, doncs, l'estació tèrmica de biomassa. Exacte. Una altra obra doncs, també és la pista polivalent exterior que hem fet. En aquests moments hi ha l'emblat muntat que fa la Festa Major. És una pista que serveix per l'esport i també serveix per lleure. Per tant, ha estat un any en aquest sentit bo. Això de la biomassa, això és pioner i és molt en clau de futur, no? Sí. Perquè és una inversió important, sí, però que generarà un estalvi encara més important, no? Sí, sí, sí. A més, nosaltres ho hem fet una mica complicat, ha costat d'engegar, ha costat 2 anys, perquè perseguim amb la biomassa diferents objectius. Sí. Un és la prevenció d'incendis forestals. Per tant, hem constituït una associació de propietaris i de propietaris forestals i gestionem la tala d'arbres, la neteja dels boscos. Són propietaris tots d'Aiguafreda o de fora d'Aiguafreda, sí, no? Sí, dels quatre municipis. Estem agrupats 4 municipis en aquest sentit. Per tant, són propietaris d'aquí o de municipis veïns. Així que són diferents, moltes gràcies, són diferents municipis els que estan duent a terme el tema de la biomassa? Sí, són els municipis veïns de El Brull, Ceba i Tagamanent, juntament amb Aiguafreda. I aleshores la biomassa persegueix 4 objectius bàsics, que són la prevenció d'incendis forestals mitjançant la neteja dels boscos, l'ocupació de persones que no tenen feina precisament fent aquesta tasca de desbrossar abans de que no es produeixi la tala, l'estalvi energètic, és molt important en aquest sentit perquè els costos energètics d'escalfar els equipaments municipals doncs, baixaran més d'un 50% i, per una altra banda, també les emissions de CO2, clar, reduint notablement les emissions de CO2. Però la biomassa donarà servei a Aiguafreda, encara que sigui el tema dels propietaris forestals sigui 4 municipis, la caldera que s'ha instal·lat donarà servei a el que és el poble d'Aiguafreda. Sí, cada municipi, segons les seves característiques, instal·la un tipus de caldera o altre. Clar, per les circumstàncies, diguem, la més potent és la d'Aiguafreda, la caldera que s'instal·la actualment, que és de 500 quilowatts, està ja a punt de funcionar pràcticament, doncs la més gran és aquí a Aiguafreda. I per tant, un dels punts més visitables amb aquest aspecte doncs, serà Aiguafreda, perquè el tema realment és pioner. I seran edificis públics? Sí, sí. Amb una primera fase una sèrie d'edificis i després encara s'ampliarà, no? Sí, ara s'ha fet la instal·lació, diguem, en un edifici dintre dels equipaments de l'Ajuntament i hi ha la xarxa que s'ha tirat de tubs pel municipi, és una xarxa sobredimensionada, pensant que es pot instal·lar en els propers anys una segona caldera i que aleshores aquesta segona caldera doncs, donaria aigua calenta a privats. Però, tot i que teníem la idea, ens ha semblat massa complexa d'entrada. A poc a poc i bona lletra, no? Hem fet una primera fase amb una caldera de 500 quilowatts i vindria darrere una segona fase amb una altra caldera d'iguals dimensions. Sobre els plans d'ocupació, aquest any hem posat en marxa el servei local, el servei d'ocupació local. Sí. Per què, com ha funcionat i això tindrà continuïtat en el futur? Sí, sí.
Les dificultats, com he dit abans, a veure, el balanç d'aquests anys és de tremendes dificultats per a unes famílies determinades. Això obligava l'Ajuntament a fer coses, no? I en aquest sentit, una de les millors que s'ha fet és la creació d'aquests plans d'ocupació, que són 6 plans que es van renovant cada 6 mesos i van, doncs, ocupant diferents... Són 6 persones cada 6 mesos poden anar tenint feina. Van tenint feina. Més dos plans més, en tenim 8 en aquest moment. Més dos que ens venen del Consell Comarcal, no? Uh-huh. I aleshores hi ha una bolsa i es va valorant aquelles persones que tenen més necessitat i es van renovant aquests plans i han de seguir l'any que ve, doncs, perquè les dificultats continuen. És més, jo diria que les dificultats en aquests moments, més que continuar, s'aguditzen, perquè moltes famílies, doncs, aquelles indemnitzacions que varen cobrar quan es varen quedar sense treball, a l'atur, és a dir, s'està acabant tot. Ja. I llavors això genera uns problemes molt greus. Avui sentia a la ràdio que la crisi s'ha acabat, però clar, els que s'han quedat pel camí estan en aquest moment de tanta dificultat, sí, no? Però bueno, passejant per aquí pel centre, que veiem una gran activitat, hi ha molta gent, sí, i es veu molta activitat, no? Noten que sí, que hi ha com una revifalla en el comerç local, en el que és la restauració, etcètera, etcètera? En principi, no massa. A veure, Aiguafreda és un municipi que té unes característiques un tant especials i, per exemple, té un teixit comercial una miqueta més gran del que li correspondria pel nombre d'habitants. Això és per la proximitat, doncs, amb el Muntanyà, amb l'urbanització del Muntanyà, amb altres nuclis com els de Sant Martí i tal. Jo que parlo amb els botiguers normalment, es diria, van fent, però no han notat una evolució massa positiva. Però bé, tothom que ha resistit fins ara, jo crec que està en condicions, doncs, de continuar resistint. A nivell econòmic, aquest any també han entrat a formar part de la xarxa de municipis de la C-17, sí, una xarxa per impulsar activitat econòmica, sí, no? Aiguafreda és molt petitet comparat amb alguns dels municipis que hi són, com Vic o com Granollers, sí, no? Per què és important formar part d'una xarxa com aquesta, d'un grup com aquest? Sí, anys endarrere passava la Nacional 152 pel mig del poble i, evidentment, si el poble ja va néixer, doncs, fa molts anys a la carretera o al camí que portava d'Osona cap a Barcelona, en aquests moments es va anar edificant, en l'actualitat, fa uns anys, al costat de la Nacional 152. Quan la Nacional 152 va deixar de passar per Aiguafreda i es va fer la C-17, Aiguafreda va fer una remodelació. I aquella remodelació ja la va fer pensant en ser com una àrea de servei de la C-17. Per tant, hi ha molta gent que ve de la gran ciutat, de Barcelona, quan arriba aquí ha fet 50 quilòmetres, per exemple, el dematí entra, pot aparcar amb una certa facilitat, es para a esmorzar, etc. Per tant, per nosaltres és molt important formar part d'aquesta xarxa i promoure, doncs, aquesta activitat d'arribada de persones, doncs, que ens venen a visitar. Perquè no oblidem, Aiguafreda és un municipi amb poca indústria i és un municipi que històricament ha sigut una de les portes importants del Montseny i estem en aquests moments treballant i recuperant amb molta força, és a dir, tenim moltes visites de cap de setmana, aquest turisme de cap de setmana, recuperar-lo i també el turisme, doncs, d'estiu que venia i que durant uns anys, per la bonança que hi havia econòmica, doncs se n'ha anat més lluny, se n'anava més lluny, ara retorna cap aquí. Mentre parlem d'això, per què no visitem un dels atractius que també té Aiguafreda, que és l'ermita de Sant Salvador. Sí, som-hi, doncs. Anem-hi. Bueno, ja som a Sant Salvador, no ho, sí, coneixia. Segle XII, veig, no? Sí, sí, sí. És moníssima, aquesta ermita. Molt maca, sí. És molt i maca. Aquesta ermita funciona, és a dir, s'obre, si sí, fan activitats o misses, sí, sí, o sí, la gent s'hi pot casar? Els dies, sí, si es demana, la gent s'hi pot venir a casar. Jo mateix m'hi he casat aquí. Vaig ser un dels que vaig inaugurar els casaments. Havíem de treure l'àlbum de fotos ara, eh? És en boníssima. En aquesta església, cert, cert. S'hi fa missa uns dies molt determinats, per exemple, una missa molt emblemàtica és l'11 de setembre, s'ha fet cada any, ens trobem aquí, sí, seiem aquí una, sí, miqueta, no? Aquí que ens toca el sol. Sí, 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 sí. Doncs, i s'ha fet, els dies que hi ha, dos dies a l'any que hi ha plec aquí en aquest barri de Sant Salvador, i després l'11 de setembre, uh-huh, segur, després altres dies que hi ha algun casament... I a part que està gairebé al centre, vull dir, està molt a prop. Està molt a prop del nucli urbà, sí, sí.
Tema d'atractius turístics i atractius històrics i aquest, però després tenim el tema d'Aigua Freda de Dalt, que n'hem parlat molt. Una mica fem un petit status quo. On ens trobem ara? Perquè ara es reprenen un altre cop les obres de restauració, no? O de recerca. Sí. Al gener hi ha una nova subvenció, veritat, pel 2015. Bueno, ha estat Aigua Freda de Dalt, es va presentar a l'Ajuntament d'Aigua Freda, juntament amb l'ICAEN, l'Institut Català d'Arqueologia Clàssica, en el govern de la Generalitat, doncs un projecte quadriennal, que són uns projectes que s'accepten quan hi ha unes raons doncs, molt importants. Ja. En aquest cas estem molt contents perquè aquest projecte s'ha acceptat i ens dona ja un recorregut de 4 anys més aviat enfocats de cara doncs, a la recerca arqueològica i antropològica de la zona, no? Que és molt important perquè anem fent unes troballes doncs, que són doncs, realment importantíssimes. I aleshores, per l'altra banda, doncs, també doncs, tenim ja confirmats uns ajuts de Diputació doncs, que ens permetran la renovació del conjunt monumental de l'edifici, del que és la rectoria, en fi, etc. I en aquests moments estem parlant doncs, ja de començar això a principis just d'aquest any vinent. Per tant, quan seria un lloc plenament visitable, diguéssim, ara hi podem anar, però quan seria un recinte visitable que pogués, diguéssim, ser un reclam turístic amb nom propi, de dir, anem a Aigua Freda, encara que sigui només per veure Aigua Freda de dalt, no? Bueno, ja ho és. A veure, el criteri que tenim és que clar, no valdria la pena, diguem-la, destinar-hi tants recursos si haguéssim d'esperar no sé quants anys a posar-ho en funcionament. Per tant, tot allò que anem trobant ho anem museïtzant. Vale. Anem i s'està fent promoció exterior? I s'està fent... És a dir, que surti a les guies, que surti a les guies... Doncs, allò de la Generalitat o del que sigui. Evidentment. I ja estem rebent ja visites doncs, que poden veure el que hem fet i el que hem trobat fins ara. No tan sols això, sinó que per la zona doncs, també s'han establert uns circuits d'entrenament, uns circuits d'orientació, que fan que la gent pugui venir persones amb diferents interessos, és a dir, amb interessos esportius i culturals al mateix temps. No? De manera que dintre d'aquests actes de la Festa Major precisament hem fet la inauguració doncs, d'aquestes activitats esportives i hem tingut una cursa d'orientació que ens ha sorprès perquè hem tingut 200 participants. Déu-n'hi-do. Aleshores, que no és gaire habitual, no? Per tant, està venint ja molta gent. I ho tenim tot ja d'una manera que ja fan un recorregut que, a mesura que es vagin fent noves troballes, doncs es va modificant amb uns plafons explicatius que van sabent doncs, el que hi ha. Perquè entenem que si gastem uns diners públics, doncs la ciutadania n'ha de poder gaudir. Bueno, i el reclam turístic que suposa això amb l'impuls que pot donar és important. Sí, sí, i tant. Ara estem parlant de llocs amb nom propi, però aquest any 2014, perquè hem de fer una mica de balanç, hi ha hagut una cosa que una curiositat que m'ha fet gràcia, que li han posat nom a 6 llocs públics que no tenien nom. Sí. Eh que sí? Sí, sí, sí. Perquè ara, clar, Sant Salvador, Aigua Freda de Dalt, amb nom propi, sembla, però hi són aquestes petites rutines no, d'un poble que s'han de fer, no? Bueno, aquí més que res hem recuperat també història del poble. Val. Perquè, per exemple, s'havia fet el parc, quan s'entra Aigua Freda, a mà dreta, hi ha un parc que és molt utilitzat i que està molt bé. I aquest parc, que és el Parc de la Carretera, doncs no, doncs la història del territori, a dalt del Montseny hi havia unes mines de plata, amb cavalleries, aquestes matxos, aquesta plata baixava del Montseny cap a Aigua Freda i en allà hi havia un edifici que sempre se n'hi havia dit la plateria, mal dit en català, però la plateria. I allà es feia un primer rentat del mineral que després amb carruatges s'anava cap a Barcelona i per tant aquí s'ha recuperat, ara és el Parc de la Plateria. Ah, molt bé. S'ha recuperat història. I en els altres llocs que s'ha posat nom, doncs també s'han recuperat doncs, temes històrics que eren els més lògics doncs, que hi fossin. Molt bé. I una altra cosa que també hem fet aquest any, que han impulsat el Consell del Poble. Sí. El del Consell d'Infants, perdona. Sí. El Consell d'Infants, sí, que sí? Ah, sí, fantàstic. Ah, sí, m'encanta. Sí, no? Sí, molt. Bueno, potser perquè
És molt interessant per dos temes bàsics, no? La primera perquè donem als infants la possibilitat de començar a conèixer com es resolen les coses democràticament. Per tant, a l'escola es fan les votacions, hi ha els candidats. En fi, ara l'hem renovat fa pocs dies per el canvi de curs, no? I pensàvem a veure com anirà. Doncs hi ha hagut molts més candidats dels que ens pensàvem. Hi ha estat renyidíssim. Hi ha hagut pràcticament empats que s'han hagut de tornar a fer votacions, no? I llavors, en aquest sentit, és donar-los a conèixer doncs, com funciona, com ens hem d'organitzar com a ciutadans de la millor manera possible democràticament, donar a conèixer també les institucions, que són l'Ajuntament, els equipaments, com funciona tot això, a ells, i ells ens aporten, i això ho vull subratllar, ells ens aporten unes alenades d'aire fresc importantíssims. És a dir, la llista, he quedat sorprès. A mi, de fet, els nanos ja m'agraden, no? I bueno, he quedat sorprès perquè ells han deliberat, han fet unes llistes molt llargues doncs, de coses a fer, però n'hem parlat i hem dit això no es pot fer perquè ho han entès perfectament tot. És a dir, m'han sorprès, en aquest sentit diria, a vegades inclús per damunt de persones grans. I hem establert uns llaços que ara bueno, passem pel carrer i alcalde o Joan, escolta, tal, no? I molt bé, molt bé, estic molt content. Que bé. Per acabar l'entrevista, m'agradaria en algun lloc que poguéssim tenir una vista general? Sí, podem fer-ho. No gaire lluny d'aquí tenim un lloc on veurem el poble pues vinga, des de dalt. Doncs vinga, som-hi. Molt bé. Quines vistes des d'aquí, eh? Sí, aquí es veu el poble bé. I la campanar de l'església, que es veu força bé. Es veu el centre, bàsicament, del poble, des d'aquí, sí, sí. Sí. Parlem de política, aviam, sí. Perquè ara el 2015 eleccions municipals. Sí. I ha decidit què fa o no? Encara no. No, encara no. Encara estem parlant doncs, amb els companys a veure què fem. Perquè, de fet, jo ja fa molts anys que hi soc, aleshores tres legislatures com a alcalde, tres més com a regidor i una a l'oposició. Llavors, esclar, jo em sembla que és un moment doncs, per donar pas a gent jove i més preparada, no? Però bé, aquí no hi ha consens, per tant, els companys doncs, voldrien seguir doncs, pràcticament tots plegats, i no ho sé, ho hem de parlar aquests quan dies. Quan ho decidiran? No podem tardar gaire, abans de fi d'any. Sí, sí. Políticament, com valora aquesta legislatura? Perquè bueno, hi ha hagut canvis també en el que és l'oposició, ha sigut una legislatura tranquil·la? Sí. Ha sigut una legislatura tranquil·la partint de la base doncs, de tenir una majoria absoluta doncs, molt àmplia. No? I tinc de dir que també l'actitud doncs, de l'oposició ha sigut una actitud constructiva i positiva. Per tant, jo crec que hem complert amb el que la ciutadania esperava. Hem fet tot el que s'havia de fer. Com a alcalde ha viscut la celebració de la consulta del 9-N, sí. No la consulta que s'hagués volgut, però la que... Com ho va viure? Està satisfet? I com està vivint el moment polític actual? Jo, la consulta del 9-N, bé, aquí a Aiguafreda, vam tenir un alt nivell de participació i, en principi, doncs, tot molt bé. En aquest sentit, del camí recorregut fins aquí, n'estic satisfet. Ara em sembla que ens estem encallant una mica, com a país, no? I jo crec que, arribat a aquest punt, amb totes les dificultats que hem tingut, ara s'hauria de portar a terme doncs, unes eleccions al Parlament, però que donguessin uns resultats clars i concrets de quina és la voluntat del poble de Catalunya. Clars i concrets pel mateix poble de Catalunya, però també a nivell internacional. I és a dir, a partir d'aquí és un tema doncs, de que si el poble de Catalunya majoritàriament vol la independència, doncs endavant i treballar doncs, perquè això es faci de la millor manera possible i sense que es faci mal ningú en aquest recorregut. No? I si no és així, doncs molt bé, deixar el tema al lloc on li correspongui i treballar per altres assumptes molt importants que en tenim molts. Vivim uns moments molt difícils i n'hi ha molts. Però jo crec que en aquest moment em sap greu perquè, és a dir, la classe política d'alta volada em dona la sensació que no està donant la talla.
que no està fent el que la ciutadania espera. És a dir, és un moment per deixar de banda els interessos de partit i per anar a veure clarament quin és el camí del futur de Catalunya. I a nivell local li preocuparia, per exemple, que unes eleccions autonòmiques, li diguin com li diguin, plebiscitàries o com li vulguin dir, s'acostessin massa o coincidissin amb les locals? És a dir, s'ha de posar distància entre una cita i l'altra cita? Jo crec que seria millor que hi hagués una distància, tot i que en aquests nivells poca gent es confondrà, però a mi em dóna la sensació que seria millor per tot i sobretot inclús per les mateixes eleccions, diguem plebiscitàries o el nom que sigui, doncs que fossin clares i concretes i que es fessin en un moment en què no coincidissin en cap d'altres. Per què? Perquè la resposta que obtinguem, ja ho he dit abans, tant per nosaltres com per al món internacional que ens mira, sigui una resposta clara i concreta. Molt bé, Joan Vila, alcalde d'Aiguafreda, moltes gràcies per haver-nos concedit l'entrevista i per haver-nos ensenyat aquestes vistes d'Aiguafreda i bon any nou. Moltes gràcies a tots vosaltres i molt bon any nou a tots. Moltíssimes gràcies, Clara, gràcies.